Català per a extraterrestres. Estem cansats que se'n riguin del nom del nostre poble. Sí, això! Què té de dolent? Santa Encolada de Darrere. Sí, això, Santa Encolada de Darrere, és un nom ben antic. Però els turistes no venen. I deia, això s'ha acabat. A partir d'ara, aquest poble, Santa Encolada, se dirà Son Coll. Son Coll? Però si tu ets coll de llinatge? Sí, és una curiosa coincidència. Hi ha qualcú que cregui que canviant el nom del poble vendran més turistes? I deia, sí, perquè se dirà Son Coll de la Mà. No ho entenc, però si la mà és a més de 20 quilòmetres. I deia jo, un dia de tempesta, me va semblar sentir ses ones. I si un dia vares sentir onades, a partir d'ara aquest poble se dirà Son Coll Onades. Són collonades? Son Coll Onades. Au, no parlem punt. Sí, visca! Són collonades, m'agrada.